L'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Comerç i amb la col·laboració de l'associació Arrimat i el Gremi d'Hostalers del municipi, ha posat en marxa una nova ajuda per als autònoms, comerços i pimes locals, a través de la qual se'ls facilita la possibilitat de desinfectar els seus negocis davant la pròxima obertura d'alguns o l'arribada de clients en altres casos. Estos serveis de neteja i desinfecció es contractaran a una empresa especialitzada. A través d'aquesta ajuda, l'Ajuntament de Sueca es faria càrrec del 70% dels costos de la desinfecció del local i l'empresa o comerç aportaria el 30% restant. Aquesta és una de les ajudes més esperades pel sector comercial perquè és una de les primeres mesures que han d'adoptar a l'hora de reobrir els seus negocis per tal que estiga tot net i desinfectat, tal com marca la llei. Tots aquells comerços i negocis interessats en beneficiar-se d'aquesta mesura hauran d'emplenar un qüestionari a través de la pàgina web de l'Ajuntament de Sueca o del seu perfil oficial de Facebook i els professionals dels treballs de desinfecció acudiran al més prompte possible. L'Ajuntament ha posat en marxa un nou sistema d'atenció al públic per garantir la salut de la ciutadania i evitar aglomeracions a les portes de la casa consistorial. Per aquest motiu, disposant sempre de cita prèvia, l'atenció podrà ser presencial d'acord amb les següents indicacions. La cita prèvia es demanarà pel telèfon 960-919-138. Es donarà cita per a l'endemà o posteriors, però mai per al mateix dia. Només podrà accedir a l'interior una persona després que se li hagi pres la temperatura. Haurà de portar mascareta i s'haurà de desinfectar les mans just abans d'entrar, ja que allí mateix hi ha un dispensador amb el producte necessari. Es recomana portar bolígraf per assignar en cas necessari, per evitar el contacte amb material que pugui haver sigut utilitzat per altres persones. Els altres números de telèfon facilitats fins ara quedaran inoperatius, donat que les persones que els atenien passen a l'atenció presencial. Recordar-vos la possibilitat d'utilització de la seu electrònica a la pàgina web www.sueca.es per a la presentació de documents i sol·licituds. Això vos evitarà cues innecessàries, sent més ràpid i segur que el presencial. Des de l'Ajuntament demanen comprensió davant possibles errades degudes a les circumstàncies especials que estem vivint. El document del mes de maig de l'Arxiu Històric Municipal el dediquem enguany al comerç local, als emprenedors i a les emprenedores. I com el nostre és un arxiu amb molta història, podem mirar 110 anys enrere per fer-nos una idea i veure com era Sueca comercialment parlant i també professionalment parlant en l'any 1910. El document que es permet veure això és el llibre de matrícula industrial. Sueca tenia ja 14.422 habitants. Este és un nombre important de veïns i veïnes que necessitaven lògicament fer ús de serveis i consumir queviures i altres productes per al seu dia a dia. Parlarem d'oficis per sectors, destacant curiositats com per exemple els oficis que havien desaparegut o les poques dones que apareixen. En el sector de l'alimentació, per exemple, veiem que el comerç està més especialitzat que ara. Les tendes possiblement eren més menudes i venien més productes. Així, a Sueca, l'any 1910, hi havia 3 tendes d'ultramarins, 5 de peix salat, 4 de queviures, 14 drogueries. També es diferenciava el tipus de carn i com es venia. Així hi havia 18 tablajeros, que eren venedors de carn pròpiament, 4 cortantes, que eren escarnissers, i 5 venedors de carn de vedella. També hi havia a Sueca 4 venedors de farines al detall, 11 d'oli i vinagre, un venedor de venda de vins aiguardents a l'engròs, 2 tendes de begudes gasoses al detall, 5 de cafè a 20 cèntims la tassa, 3 bodegons i 15 cafès econòmics, a més de 3 tavernes que estaven fora del nucli urbà. Ens ha cridat l'atenció els 43 venedors de vins i aiguardents al detall, que estaven concentrats bàsicament als voltants del mercat. En eixa zona hem comptabilitzat 6 venedors al carrer del mercat, 5 en el mateix mercat, 8 al carrer del Vall i 4 al carrer de la Mare de Déu. També per eixa zona hi havia 2 orxateries, una d'elles regentades per una dona. Una estava en el passatge Vallès i l'altra orxateria estava al carrer de Sant Cristòfol.
Altres tendes curioses que sortien als veïns d'objectes d'ús quotidià eren 5 negocis de venda de teixits, una de camises, una paqueteria, una venedora, que era dona, de roba vella, una almoneda, que era una tenda d'objectes usats, 2 tendes de teixits ordinaris i 4 sabateries, però de calçat fet. Una catxarreria, que és la botiga de plats i olles, una tenda de cordells i una tenda de màquines de cosir, Singer, que estava al carrer de Sant Cristòfol. Altre servei important per a un poble amb la població de Sueca eren les funeràries, i al llibre hi consten 3, una d'elles regentada per una dona. I diu que són 3 comerços de pompes fúnebres. Com ja sabem, el principal motor laboral en Sueca era el cultiu de l'arròs, i aleshores hi havia 7 molins amb maquinària per a preparar l'arròs per al consum. Entre ells ja estaven el de Manuel Olmos Menaya, del qual avui encara conservem l'edifici, i el de Manuel Gómez Gómez, que és el conegut com el molí del Pasiego. També hi havia altres negocis relacionats amb l'agricultura, com els tractants de guanos, els tractants de grans, una tenda de venda de llavors i una de garrofes. En les fàbriques hi consten 3 fàbriques de teules, una d'aiguardent, una de begudes gasoses i una fàbrica de gel. De professions d'ordre civil tenim l'albeitar, que també es pot dir manescal, que era la persona que curava els animals. Hi havia 2 al carrer Sequial. Destaquem que hi havia un sol arquitecte, que era Buenaventura Ferrando Castells, 2 mestres d'obres i un agrimensor. En el sector sanitari hi havia 4 matrones, un dentista, un cirurgià, 5 farmacèutics i un veterinari. I dins les professions d'ordre judicial hi consten 10 advocats, 3 escrivans, 3 notaris, 7 procuradors judicials, un jutge i un secretari. Dins de les professions emmarcades en la secció d'arts i oficis hi ha 2 confiters, 3 forners amb forns i també 3 barreters amb obrador, un d'ells era una dona, 2 impressors, un picapedrer, 2 tintorers, 5 talabarders, que són artesans del cuir, un ell era dona, un albarder o artesà que fa el guarniment de les cavalleries, 2 espardenyers, 13 barbers, un d'ells també era dona, 12 fusters, 4 constructors de carros, un reparador de màquines de cosir, 7 manyans, 5 llauners, 4 sastres i 4 sabaters. També apareixen 6 negocis de venda de pa, que es diferencien dels forners, i 19 forns sense venda de pa, i un trinquet. També es mostra oficis que avui han desaparegut, com per exemple un venedor de carbó, un barquer amb una barca de passatge que seria per travessar el riu Xúquer, 13 carretes de bous, 10 carros de transport de cavalleries i 7 tartanes. Els casinos que apareixen són el Círculo Recreativo, el Casino Agrícola Proteccionista, la Societat Centro Republicano, l'Ateneu Sueco del Socorro i la Societat Artística. En el resum final del document hi ha comptabilitzats 369 contribuents, dels quals només 20 eren dones. Si voleu saber el nom d'aquestes dones, saber on tenien el seu negoci, quin era el seu negoci, en el document que tenim complet al web de l'Arxiu Històric Municipal de Sueca ho podeu veure, podeu llegir-lo i podeu veure les imatges del document. Espero que vos hagi agradat, seguiu cuidant-se i es veiem en el document de juny. Gràcies, adeu. Ja pots fer de la teua llar el lloc més bonic del món. En Mobles Lluís Serra t'ajudem a aconseguir-ho. Mobles Lluís Serra patrocina l'oratge. I parlem ara de l'oratge. Continuem amb un temps primaveral. Les pluges d'ahir, com marcaven les previsions, van deixar registres poc importants. Avui els núvols tornen a ser abundants pel nostre territori i estan deixant alguns ruixalls dèbils que només estan afectant punts de l'interior. Les temperatures han pujat un parell de graus respecte a les d'ahir i el vent bufa de xaloc. Demà dimecres tindrem més sol que núvols i les temperatures no patiran grans canvis. Potser baixen un poc per la nit. Dijous refrescarà de nou i durant el matí el cel estarà més cobert en punts de la costa, on podria arribar a caure alguna gota. De vesprada farà més sol. De cara al cap de setmana sembla que apretarà de nou la calor,
però també haurem d'estar atentes a les tronades que amb molta probabilitat afectaran de vesprada les muntanyes del nord. Anirem ampliant aquesta informació al llarg de la setmana. En època de confinament, l'oci i la cultura no han quedat tancades. Més aviat s'han reinventat buscant altres formes d'arribar al públic. La transmissió online ha permès que aquestes noves formes culturals entraren en les llars de totes i tots. I potser aquesta fórmula es mantindrà en el temps i conviurà amb l'assistència presencial. Una de les propostes que continua i a més s'amplia és l'oferta del canal Queda't a casa, que naix des de l'Institut Valencià de Cultura de la Generalitat i amplia les seues propostes artístiques. D'entre les novetats destaca la sessió de curtmetratges valencians dirigits per autors que han estrenat llargmetratges els últims anys, com Nacho Ruy Pérez, Àlex Montoya i Roberto Bueso. També podem trobar propostes musicals amb el cor i la jove orquestra de la Generalitat Valenciana, així com altres projectes d'arts escèniques. Cada dijous s'ofereix una nova selecció de continguts en obert als que poden accedir a través del canal Queda't a casa, que trobaran a la pàgina web de l'Institut Valencià de Cultura. Tornem demà amb més informació local. Adeu!